La Fira Modernista, aquell cap de setmana que transforma la ciutat. Enguany, la fira es dedica a Lluís Moncunill, l'icònic arquitecte terrassenc. Però, què en sap la gent de Lluís Moncunill? Esbrinem-ho. No tinc ni idea, no sé què sí. Pues yo qué sé, arquitecto. Era pintor, no? No, arquitecto. Quin d'aquests edificis no va idear Lluís Moncunill? L'Ajuntament de Terrassa, el Mercat de la Independència, la Masia Freixa o el Vapor Aimeric? Jo diria que l'Ajuntament de Terrassa. Jo crec que l'Ajuntament. El mercat? Al mercat de la independència. Quin va ser el segon cognom de Lluís Moncunill? Parellada, Boada, Aurell o Palet? Sembla que Palet. Palets. Aurell, Aurell. Boada. Jo diria que Parellada. Molt bé! Sou els primers que heu encertat totes les preguntes. Som de Terrassa. Haguéssim tingut que estudiar abans, Perquè la seva mare era de la masia de Can Parellada. La masia de Can Parellada és la casa pairal de la mare del Lluís Moncunill. Ja he dit que seria molt fàcil per tu.